amics. Van seguint, jo, no? Poderes. Què tal? Bona tarda. Us saludem des de la plaça Catalunya de Barcelona, on, per segon any consecutiu, i gràcies als dies de ràdio associativa a l'estand de Torre Susana de la Mostra d'Associacions de Barcelona, emetem en directe un programa de 60 minuts en el que volem parlar de l'associacionisme i del voluntariat. Per aquest motiu tenim per endavant un programa d'allò més interessant. Parlarem de la TIAF, d'aquesta taula d'infància, adolescència i famílies de la Marina, i ho farem amb l'amor. Amor? Ah, sí, l'amor. Sí, ha vingut, l'amor. Amor, hola? Hola, amor. Amb l'amor González, que és tècnica del projecte de l'Ajuntament de Barcelona, i també amb José Manuel Alonso, que és un assessor extern. Espera, que t'obríem el micro. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. He pensat que devia ser tu, perquè José Manuel... No. I també tenim a la Gemma Charines. Hola, bona tarda, què tal, com esteu? Molt bé. A més, també parlarem dels 20 anys de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local i conversarem amb el president de l'entitat, l'excel·lentíssim senyor Joan Barutel, un dels grans locutors que tenim en el nostre país, que l'estem esperant que torni a la ràdio, que et faci un programa, que et faci alguna cosa. Vinga, Joan Barutel, que t'estem esperant. Fort aplaudiment per Joan Barutel, sisplau. Bueno, sort que he demanat fort l'aplaudiment. I també amb exvoluntaris que al seu moment doncs, van col·laborar a l'emissora i que actualment treballen en mitjans de comunicació, com són Catalunya Ràdio, RAC 105 o Onda Cero. També farem un concurs sobre l'associacionisme i el voluntariat i ho farem amb els presentadors del programa Molta Canya, de la Marina FM, com són en Guillem Estadella i l'Abraham Urriols. Mira'ls, els estic veient, vosaltres no, perquè el ser ràdio no, però la gent que estigui aquí sí que els pot veure, que s'han posat molt elegants avui, i fins i tot l'Abraham m'ha dit que s'ha dutxat i tot avui, tu. Aprofitem també per saludar a tots els oients que ens estiguin escoltant a través de la nostra pàgina web, que, com tots sabeu, és lamarinadigital.cat. La Marina FM a la xarxa. Busca'ns, interactua, participa. Totes les notícies que t'interessen. Els nostres programes. La teva participació. La Marina FM és a la xarxa. Web www.lamarinadigital.cat. Facebook, Diari La Marina guió La Marina FM. Twitter, arroba La Marina FM i arroba La Marina Cat. La Marina FM, la teva ràdio de proximitat. Hem comentat fa uns instants, la gent està animada ja, perquè clar, estem començant el programa i aplaudiments, han muntat fins i tot un concert aquí a Plaça Catalunya perquè els de la Marina FM doncs estàvem aquí. Moltes gràcies, amics. Bé, doncs com hem comentat fa uns instants, aquesta tarda volem parlar de la TIAF i conèixer doncs més a fons el que fan, i per això doncs tenim l'Amor González, una amable oient que ha vingut aquí a saludar. Hola, amiga. Què vols, xupa-xups? Emporta-t'ho. Tenim aquí una paradeta d'un estant, eh? Això, mira, per llegir una mica, fullejar una mica aquestes coses. Sí, molt bé. Ara ho anirem a comentar amb els amics de l'associació, si vol escoltar-ho, ja ho sap. Aquí hi ha uns altaveus, es posa... Vés a buscar l'amiga i com bé serem, més riurem, tu. Vinga, bona tarda, amiga. Adéu-siau, se'ns ha posat a la gana avui per sortir al carrer. Molt bé, com dèiem, avui, aquesta tarda, doncs, volem parlar de la TIAF i conèixer més a fons el que fan, i per això tenim a l'Amor González, com hem comentat, aquesta tècnica de l'Ajuntament d'aquest projecte de l'Ajuntament de Barcelona, el José Manuel Alonso i també la Gemma Charines. Abans de res, per tota la gent que ens està escoltant, què és la TIAF? No sé qui vol contestar això. Hola, doncs jo mateixa. Molt bé, som-hi. Doncs la TIAF... Agafi. La TIAF és una xarxa de serveis, entitats, famílies, nois i noies, persones que vulguin treballar als barris de la Marina pel benestar infantil. Molt bé. I
treballeu molt en xarxa, no? Com es treballa? Com és el treball? Què és el treball en xarxa exactament, José Manuel, per exemple? Vale, hola. Hola. A veure, la idea principal és molt, molt senzilla. Treballar en xarxa per mi és sumar i multiplicar entre serveis, entitats i ciutadans. Uh-huh. Però aquesta idea que és tan senzilla de sumar i multiplicar, en la pràctica és complicada, i per això una de les finalitats de la taula d'infància, adolescència i famílies de la Marina és ajudar i promoure entre tota la comunitat aquesta pràctica de sumar i multiplicar, projectes, iniciatives per millorar el benestar infantil, adolescent i familiar. I un col·lectiu tan gran de gent que treballa en diferents seccions i tal, com s'organitza? Doncs aquí està la màgia, aquí està la màgia del sumar i de la xarxa, de les entitats, del voluntariat, de la gent del barri, de la Marina en aquest cas. Especifiquem doncs que parlem del barri de la Marina. Sí. I per gent que no sap on és la Marina, sí, expliquem on està, et sembla bé? Sí, expliquem-ho, sí. Perquè hi ha gent que igual diu on clar, està la Marina. Igual diu està allà al clot, no? Sí, allà, allà on estan les pompes fúnebres. I digue-ho també, no podem anar amb metro. No podem anar amb metro. No, no podem anar amb metro. No, a la Marina no tenim metro. I la Marina està... Encara. Exactament, encara, eh? Però tot arribarà. Encara, la Marina és un barri que està justament on s'acaba, on la Gran Via arriba a la plaça Cerdà, llavors sí, tota aquella zona fins a arribar al port, col·lindant amb la muntanya de Montjuïc, amb el barri de l'Hospitalet i amb Font de la Gualla també. Sí. I amb el barri també de Sants, de Sants Hostafrancs de Bordeta. Allà està la Marina. Molt bé. Doncs, i els vostres àmbits, els àmbits d'actuació, quins són? De la TIAF. Bueno, dels àmbits d'actuació poden ser tots els que tinguin relació amb poder afavorir la participació dels infants, adolescents i joves, en millorar la seva qualitat de vida, en fer prevenció, en una millora dels serveis que s'ofereixen. Per tant, els àmbits, és que són tots, és l'àmbit educatiu, és l'àmbit social, és l'àmbit de la salut, l'àmbit de la seguretat, l'àmbit del lleure. I quants anys porteu amb aquest projecte? Fa dos anys. Dos anys. Aquest any celebrarem les terceres jornades. I el primer any vam començar justament amb una jornada de diagnosi, diguéssim. Per tant, és el segon any que està funcionant la TIA. I què heu fet en aquests tres anys de vida? Quin és el més destacat que podríeu comentar d'aquests tres anys? Aquests tres anys hem fet això. Primer de tot, manifestar i assegurar-nos que tenim aquesta voluntat de sumar i de multiplicar, de generar una xarxa, per tant, que treballi al voltant d'uns objectius compartits i del qual tothom hi surti reforçat. I a partir d'aquí, de posar de manifest aquesta voluntat, ens hem començat a organitzar. Abans preguntaves com es fa això, no? Com ens organitzem? Sí, sí. Doncs ens organitzem a partir d'espais de treball, que són unes comissions en concret i uns grups que en funció dels projectes, de les iniciatives, dels interessos que els participants van manifestant o del que s'hagi detectat conjuntament, es van generant aquests grups o comissions. I llavors cada comissió o grup va decidint el ritme que pot les accions en les que s'hi dedica. I qui participa en tot això? I quanta gent hi participa? Doncs participen totes les entitats que volen participar, que estan al barri de la Marina, tots els serveis que hi ha dins del barri de la Marina, serveis socials, el districte Sants Montjuïc amb les seves eines, tothom, vull dir, unes taules, és una manera de treball que està obert a tothom que hi vulgui participar. O sigui, hi ha diferents nivells, hi ha una taula de coordinació, hi ha les comissions, però està obert a totes aquelles entitats i gent del barri que hi vulgui participar, cadascú en allò que veiem que pugui entrar, evidentment. I per exemple, si algú ara ens està soltant i es vol fer voluntari i vol col·laborar, què ha de fer? Doncs hi ha, per una banda, hi ha un blog de la TIAF on es va pensant tot allò que va passant. Sí. Té una part a la qual té accés tothom que està activament fent alguna cosa a la taula, a la TIAF, i té una altra part totalment pública. La tendència és que cada cop la part pública vagi guanyant espai. També hi ha entre una comissió o altra, un grup o altre, sempre hi ha
algun grup que està en moviment, diguéssim. Llavors, una manera seria o adreçar-se a qualsevol de les activitats que participen, per exemple, la Unió d'Entitats de la Marina, que estan aquí avui com a entitat de segon nivell que és, doncs pot ser una referència. Sí. D'entrada, també vosaltres mateixos, la MCL, és una entitat que està molt activament a la TIAF i que, a més, tots els temes de comunicació els està facilitant i resolent perfectament, o sigui que... Sí. A través, si no, del districte de Sants. Som dues tècniques, la Teresa Esteve i jo mateixa, que estem dedicant una bona part del nostre temps també a donar suport i a fer que això sigui cada cop més conegut. Digue'm. Sí, hi ha diverses formes de posar-se en contacte amb la TIA. Sí? Una d'elles és a través de la revista mensual que edita l'Associació de Mitjans de Comunicació Local, que és la Marina, a la qual cada mes es pot trobar a les planes centrals un suplement, que és el suplement TIA, que és un suplement on es presenten activitats que s'han fet i activitats que es volen fer durant les properes setmanes. A part del suplement, per seguir les activitats, també voldria dir l'adreça de la plana web d'aquest bloc que comentava abans l'Amor, que és TIAFLM, taula Infància, Adolescència, Famílies, lamarina.org. A través d'aquest blog es pot entrar en contacte amb totes les activitats que fa la taula. Sí que m'agradaria, ja que ens has demanat com es pot col·laborar i per a què, fer referència al projecte més recent que li diem Famílies per Famílies, que és un projecte en el qual totes les famílies, després d'una entrevista prèvia, poden col·laborar a donar suport entre elles. Vull dir, hi ha moltes famílies que poden tenir dificultats en temes de suport escolar, temes de lleure, temes de tenir el suport d'algú perquè estan aïllades per diferents motius, i aquest projecte pretén impulsar l'ajuda mútua entre les famílies del barri. Molt bé. Suposo que també per culpa de la crisi heu notat també molta més feina, no? Teniu? Per culpa de la crisi, heu notat que teníeu molta més feina? Us ha augmentat la feina o què? Bé, en el nostre cas, pensa que nosaltres som una entitat de voluntariat. Sí. Què passa amb la crisi? Que la gent es preocupa del principal, que és tenir feina. Yeah. Llavors ens afecta en el sentit que hi ha menys gent disposada a que el seu temps lliure vagi a fer coses per la nostra entitat, pel barri, per la comunitat. S'hauria de fer un... És clar. Que la crisi afecta? Sí, i tant. Sí. Perquè la gent que es preocupa de tenir feina és la principal. És el més important. I després, a partir d'aquí, és quan jo ja faig vida comunitària o treballo pel barri o faig voluntariat, no? I en aquest aspecte, doncs sí que ens ha afectat. Ens ha afectat una mica, clar. I aquesta iniciativa, com va sorgir això? Va sortir un dia així, muntem-ho això, com va néixer? Això va néixer aprofitant el fet que als barris de la Marina, una part d'un sector del barri de la Marina, la Vinya Can Closi Plus Ultra concretament, hi ha una llei de barris que suposa que durant uns quants anys hi ha un suport econòmic i tècnic extra entre Generalitat i Ajuntament per poder fer millores tant a nivell urbanístic com social i educatiu i de salut i econòmic. Llavors, aprofitant aquest marc que ens donava de la llei de barris, sí que vam pensar que l'àmbit d'infància era un dels àmbits en els quals a la Marina calia fer una acció decidida, tant pel número d'infants que hi ha com per la situació que en molts casos es posa de manifest amb estadístiques, sigui amb temes d'ensenyament, per exemple, no? Dels nivells d'educació als quals arriba el barri, per xifres d'atur que hi havia, bueno, per aquest tipus de... també per oportunitats d'espais que tenen, d'entitats de lleure... Bueno, tot plegat feia un panorama al qual pensàvem que tota l'acció en l'àmbit d'infància era necessari, i llavors el que vam pensar va ser, en aquest cas des de districte, es va convocar a diferents entitats i serveis del barri de la Marina per pensar conjuntament quina seria la manera de començar a fer alguna cosa en sentit compartit allà. I bueno, va sorgir la proposta de fer unes jornades en les quals es pogués començar a parlar del que teníem, del que volíem i de com ho faríem, i així va sorgir.
I a part d'aquestes jornades, quines altres tasques realitzeu al llarg de l'any? Bueno, hi ha molts projectes. Primer, donar suport als projectes que fan les entitats i serveis membres de la taula. Sí. Afavorir que en aquests projectes i activitats participin al màxim la resta de serveis i entitats. Uh-huh. I també, per exemple, un projecte que també s'impulsa des de la taula seria promoure la formació en habilitats parentals, la formació en el que diem parentalitat positiva, de pares i mares, de famílies, perquè la tasca parental mai ha estat fàcil, ara tampoc, i de fet ara potser en alguns aspectes és més difícil perquè hi ha més exigència social, de coses que han de promoure des de la família, quan la família està sotmesa a moltes fonts d'estrès. I per això, com en lloc t'ensenyen a ser pare o mare, i és una tasca, sí, és una professió afegida a les que tenim tots, doncs hem detectat, no només a la Marina, a tota la ciutat, però per això volem també fer-ho a la Marina, formació grupal a pares i mares en habilitats parentals, perquè puguin promoure des de casa seva tots els valors aquests de la TIAF, diem, de promoció, prevenció i participació. Uh-huh. I vosaltres, quina tasca feu vosaltres dintre la TIAF, cada un de vosaltres? Cadascun de nosaltres els que, sí, estem aquí, vols dir? Doncs, bueno, jo per exemple, clar, estic en representació del districte de Sants, sí, amb una funció tècnica, i la tasca que faig en la TIAF en concret és bastant àmplia, diguéssim, m'ocupa bastant temps. Soc la, com a referent municipal, sí, soc la referent de la TIAF a nivell municipal d'això. Per tant, des d'estar a l'equip de coordinació, a preparar sessions d'alguns grups de treball, a recollir i proposar possibilitats formatives que també van sorgint, sí, a fer contacte amb les entitats, amb les persones, amb els serveis i anar fent extensiva, no?, aquesta idea de xarxa que sigui potent, visible i que arribi a on vulguem que arribi, no?, entre tots. I t'hi vas incorporar ja des de bon principi o com va ser, sí, que vas entrar-hi? Sí, com que la llei de barris que comentava abans, de la, sí, vinya Can Closi Plus Ultra, té a la meva companya, la que comentava abans, la Teresa Esteve, i a, sí, mi com a referents d'aquesta llei de barris, doncs vam pensar, comencem a convocar gent que està satisfeta, a partir dels quals pensar com volem encaminar tota aquesta feina. Estàs contenta de la teva, suposo, col·laboració, no? Estàs, moltíssim. De fet, és la manera com crec que s'hauria de treballar en general, de fer les coses. Sí, sí, molt contenta. I tu, Gemma? Doncs bé, jo parlo en nom de la Unió d'Entitats de la Marina. La Unió d'Entitats de la Marina, que, sí, és la Federació d'Entitats del Barri, o sigui que agrupem a totes les entitats que pertanyen al barri de la Marina, participem també des del ben principi, estem a l'equip de coordinació i a més doncs, participem en les diferents comissions que hi ha, no nosaltres, sinó la gent que forma part de la nostra federació, diferents entitats i també el nostre tècnic del pla comunitari, perquè com que també tenim un pla de desenvolupament comunitari al barri de la Marina en marxa, mm-hmm, llavors també participa en aquest TIAF, en aquest gran monstre que és la TIAF i que té tantes potes i que hi ha molta gent. Molt bé. I tu també estàs ja fa portes anys ja amb la TIAF, des del principi? Sí, des que va començar, des del principi. Estem aquí tots, ens vam liar tots la manta a la cabeza, que es diu, sí, en castellà, des del bon principi, sí. Molt bé. Contenta, suposo, no? També molt de la feina contenta, feta. Molt contenta, perquè és una feina que vol dir és que estem treballant per al barri, sí, intentant, amb el tema concret d'infància, adolescència i famílies, doncs que les coses vagin molt millor del que van. José Manuel? Bueno, el meu paper com a assessor és estar al servei de totes les demandes de suport, d'assessorament que, mm-hmm, facin tant des de l'equip de coordinació de la taula d'infància, adolescència i famílies com de les diferents comissions i grups de treball. Mm-hmm. Per exemple, seria doncs, posar en contacte amb altres experiències que es fan a la ciutat i a Catalunya i a la resta de l'Estat. Sí. Seria també, doncs, per si no hi ha prou reptes a la Marina, doncs, proposar reptes nous a la taula, no? Sí. De propostes innovadores i, per exemple, també doncs, donar suport, ara que tenim més a prop, el que serien les terceres jornades de la taula d'infància, adolescència i famílies que es faran
començaran el dia 20 de novembre, sí, que coincideix amb el 25è aniversari, casualment, 25è aniversari de la declaració i aprovació de la Convenció de Drets de l'Infant per part de Nacions Unides. Molt bé, això és el pròxim que trobarem ara de la propera actuació de la TIAF? El més gros a nivell públic. Molt bé. Però teniu més coses per endavant? Cada dia es van fent projectes en els quals s'ha de fer una tasca de coordinació i, a més de la feina que fa cada servei i cada entitat, doncs fer aquesta tasca de sumar i multiplicar. Bé. És una mica de màgia, com deia abans la Gemma. Molt bé. Per acabar, recordem què han de fer les persones que ens estan escoltant i que vulguin col·laborar o participar en la TIAF. Recordem on us poden trobar. Doncs o entrar al blog directament, que és l'adreça que ha dit el José Manuel abans, www.tiaflm.org. Allà trobaran els contactes de totes i cadascuna de les comissions que hi ha també, o de l'equip de coordinació, o adreçar-se a qualsevol de les entitats al barri que estan participant. Unió d'Entitats pot ser una bona referència, però també ho sou, deia, la MCL, i qualsevol dels esplais o moltes de les associacions de veïns també tenen ja una implicació en la xarxa i per tant també poden ser referents per contactar. I a les tècniques de Teresa o a mi, que ens trobeu pel barri contínuament, doncs també, o al districte de Sants directament, a Creu Coberta. Doncs Gemma, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat a aquest espai. I bona feina. Moltes gràcies, igualment. José Manuel, moltes gràcies també. Gràcies a vosaltres i a més agrair-vos la participació activa com a associació de mitjans de comunicació local a la taula. Amor, un plaer. Igualment dit. Ets un amor de persona. Gràcies. Gràcies, bona tarda. Informatius de la Marina FM. T'expliquem tot el que passa al teu voltant, el que t'interessa. Tota la informació del districte de Sants-Montjuïc. De dilluns a divendres a les 8 del vespre a la Marina FM. I si vols, les 24 hores del dia a www.lamarinadigital.cat i a Twitter @lamarinacat. La Marina FM. Serveis informatius. Vinga, nosaltres seguim aquí en directe des de la plaça de Catalunya. Són pràcticament 5:45 de la tarda i anem a saludar els presentadors del programa Montacanya, que comença aquest diumenge ja, no? Aquest diumenge. Demà mateix. A partir de les 7 a la Marina FM. Molt bé, molt bé. I ara veniu, de què veniu? A fer un concurs ara? Sí. Molt bé, Abraham, t'has après la paraula. M'ha costat moltíssim. Torna a dir, paraula molt bonica, eh? Associacionisme. Molt bé, sí? Molt bé, l'Abraham. Bon noi. Fascinant aquesta paraula. Vinga, com vulgueu. Doncs bé, nosaltres ara us farem 5 preguntes. Primer de tot hem de presentar els concursants. Tenim l'Ivan, que d'on provens, Ivan? D'aquí de Badalona. De Badalona. Badalona. Tenim un badaloní aquí entre nosaltres. I la Sara, d'on vens? De Barcelona. De Barcelona. Barcelona. Aquí hi ha un pique guapo, eh? Aquí podem treure molta sang. Sí, seguríssim. Doncs bé, les preguntes de què consisteixen, Abraham? Heu d'apuntar el número, vale? I el que s'aproximi més a la resposta correcta s'emportarà un premi. Ja us direm quin premi és molt bo. Jo l'anunciaria ja, eh? Sí? Anunciaria que us emportareu un Smartbox, tal com són Smartbox. Smartbox, que, sí, bueno, entra una sessió d'espa, un sopar o un massatge per a dues persones. Exacte, una experiència inoblidable. Exacte, no? Com aquest regal, cap. Exacte. Comences tu, Abraham? Va, exacte, va, ja començo jo. Doncs li fotem canya. Aviam, nois, en quin any va néixer la AMCL? Associació de Mitjans de Comunicació Local. En quin any va néixer? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Tenim ja el primer, l'Ivan. No us copieu, sobretot. L'Ivan ja ha tret el primer número.
Alerta, un de vosaltres dos ho ha encertat de ple. La Sara. Un bon aplaudiment per la Sara! Bravo! Bravo! Cal recordar que estem a la plaça Catalunya, aquí, aquest públic meravellós que tenim. Exacte. Aquí. Estarà fent aquí els aplaudiments. Moltíssima una gent. 1-0 va guanyar la Sara. Per guanyar jo, hem d'acertar-ho tot? O és qui guanya? No, qui guanya. Exacte. Qui ha encertat més guanyarà. Qui encerta més, exacte. Doncs anem, anem per segona. Vas tu, amb la Guillem? Vas tu? Sí? M'atreveixo. Vale. Vinga. Quantes entitats són membres de la Federació d'Entitats del Districte de Sants Montjuïc? Número exacte, si pot ser. Quantes entitats? Pertanyen a aquesta Federació d'Entitats del Districte de Sants Montjuïc? Ojo. Algú s'hi ha apropat molt, eh? I algú altre l'ha cagat totalment. Sí. Però totalment, no ho sé. No, la resposta correcta és 106 entitats. S'emporta el Polivant, un aplaudiment, sisplau, públic. Està reunit això, eh? Una a una. Alerta. Molt dui. Vinga, va, continuem. Quants anys fa que es va crear la Federació Catalana de Voluntariat Social? Quants anys fa? D'acord? Us la jugueu aquí, eh? Per començar tic-tac, a agafar avantatge de l'altre, eh? Qui despuntarà? Primera resposta ja de la Sara. 15 i 19. Acaba de respondre. Digues tu aquesta resposta, va. Aquesta resposta se l'emporta l'Ivan perquè són 25 anys que ja es va fundar. Bravo, abre una altra vegada. Un fort aplaudiment, sisplau. Aquest públic, vinga, exacte. Sara, t'espavila una miqueta més. Ja, ja, ja. 2-1, la primera l'has clavat però ja t'has adormit. Quantes en queden? En queden dues. Dues. Si ja encerta l'Ivan, ja l'has cagat. Has de... Exacte. Encertar sí o sí, vale? Vinga. Anem amb potser l'última pregunta. Quantes entitats són membres de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge? Aquesta és difícil, eh? Xunga, eh? És molt difícil. Pots tornar a repetir? Quantes entitats són membres de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge? S'ho pensen tots dos, pel que veig, que ens estan mirant com i jo què poso. Ivan escriu ja, eh? Crec que jo ja té alguna idea al cap. I jo què poso, no? Els dos si pensant... Si ho soc sincer, jo tampoc no la sabria. Oh, vinga! No, no, però ostres, perquè la persona exacte. Que se l'ha jugat mitjanament més, se l'ha emportat. Sí, exacte. Digues quina resposta és, va. La resposta correcta és 3. T'ho emportes tu, Sara. Fora aplaudiment, 2-2, empatem. I anem ja a l'última sí pregunta. Exacte. Ah, no, empat, això, no? És empat. O sigui, la cinquena és el desempat. Exacte. 2-2. Qui faci bé aquesta pregunta s'emporta aquesta magnífica Smartbox. D'acord? Vinga. En quin any la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya va ser distingida amb la Creu de Sant Jordi? Quin any va rebre la Creu de Sant Jordi? Es palpen els nervis aquí al grup, públic. Amateurs, veiem exacte. Cares de patiment. Un diu 1994, l'altre 1997. Tenim guanyador, no? Sí. Qui és el guanyador o guanyadora? La resposta correcta és 2010, així que la guanyadora és la Sara! Un perquè s'emporta el Smartbox per poder gaudir amb una altra persona. Sara, amb qui el compartiràs? Amb ella, que m'ha acompanyat. Perfecte, amb ella, una perfecte. Persona del públic, un fort aplaudiment també per ella. La Sònia. Un gran aplaudiment per l'Ivan, que ha sigut un rival molt exacte. I molt dur. A la propera vegada serà i nosaltres ja estem d'aquí d'aquest exacte, ja hem concurs. Acabat el nostre concurs. Ja esteu ja? Molt bé, doncs Abraham, Guillem, moltes gràcies. Us escoltem demà, eh? Demà, a les 7. A les 7. Molta canya. Molta canya. Vinga, gràcies, amics. Adéu, bona tarda. Adéu. Sabies que més d'un 95% dels consumidors fan les seves compres al comerç de proximitat? És còmode, el tracte és personalitzat i proper. Per això, és important que el teu públic potencial et conegui. Anuncia't als nostres mitjans. La Marina FM. Diari La Marina.
lamarinadigital.cat. Contacta amb el nostre departament comercial 93 296 50 07. 93 296 50 07. Arriba més lluny. Proximitat és efectivitat. 93 296 50 07. Vinga, doncs seguim aquí a la plaça Catalunya de Barcelona, matents amb els de la Marina FM, 102.5 FM. I ara anem a parlar dels 20 anys de l'Associació de Mitjans de Comunicació Local i ho farem amb el president de l'entitat, l'excel·lentíssim, li direm així, perquè si no ens tracta malament ja està fora, l'excel·lentíssim senyor... T'he dit senyor, eh? T'he dit senyor, imagina't. Senyor Joan Barutel, bona tarda. Sí, però no, tampoc caldria dir-ho, potser seria precipitant, no? Sí, bueno, intimant no es precipitis tampoc, vull dir... No, encara anem vestits encara. Bé, sí. Què és exactament l'Associació de Mitjans de Comunicació Local, Joan? L'Associació de Mitjans de Comunicació Local és una entitat sense afany de lucre que té la seva base amb el seu projecte inicial de ràdio, que és Ràdio Zona Franca, que va començar l'any 88, i que després de 4 anys sota el paraigües, 6 anys sota el paraigües de l'Associació de Veïns del Polvorí, doncs esdevé l'any 94 amb l'AMFL. I en aquell moment, doncs bé, és quan l'entitat fa una transformació, l'emissora passa a ser emissora de barri i emissora de districte, com a districte té ràdio, i a més neix la nostra publicació, La Marina, que tot just ara està fent 20 anys. I actualment quins projectes teniu en mà? Doncs ara mateix en tenim, bé, com això no para de créixer, tenim 4 mitjans de comunicació, un és la pròpia La Marina FM, un altre l'emissora de ràdio, un altre és el propi diari, i bé, al final, doncs, com avui en dia també és molt important el tema tecnològic, doncs les webs ens han acabat convertint en un altre mitjà de comunicació més, que és la marinadigital.cat, que és la informació diària del districte i els barris de la Marina. I des de fa un mes hem posat en marxa un nou projecte que ara mateix a poc a poc anirà creixent, que és una ràdio online de 24 hores al dia de música i cultura en català, que es diu sonaradio.cat i que està començant ara mateix a... Estem en període de proves, però sí. Que bé, ja estem preparant-ho tot per llançar l'aplicació al mòbil. De moment també és música i estem començant a tastar una mica com està l'ambient. I quanta gent participa a l'entitat? Doncs l'entitat té, cada setmana passa l'entitat de gent i col·labora unes 120 persones. Carai! Sí. Treballem amb molta gent del voluntariat, a més tenim diferents convenis en diferents universitats i escoles de Barcelona perquè vinguin a fer les seves pràctiques a les nostres instal·lacions, gent del barri, gent gran, gent jove, gent més jove. Imagina que la persona més jove de la nostra entitat ara mateix té 14 anys. 14 anys? Sí. 14 anys? 14 anys, sí. I no ets tu, no, per això? No sóc jo. Això és com el Barça, eh? Sí. Vull dir, això ja és cada vegada comença amb més d'hora, no? Això, aviam, seguim fotant una multa o alguna cosa aquí, no? 14 anys. És legal, tot, no? Sí. Jo vaig començar amb 14 anys aquí, també. Sí, bueno, fa dos o tres. Fa dos o tres. Sí, no, és el... I el més gran, doncs, 79. Per tant... Quant? 79. 79? Sí. Ja pot pujar les escales aquelles? I ascensor. Ah, sí que hi ha un ascensor, és veritat. Tu no el fa servir mai, però hi ha un ascensor. Per això l'utilitzen, el tenen per ells. Ah, vale, l'han fet per ells. Quan tu veus que fa soroll a l'ascensor, és que ve aquest senyor o aquella senyora. Vale. Molt bé. Sí, i quin tipus de gent pot col·laborar a l'entitat? Tothom? Qui vulgui. Tothom. Qui vulgui, perquè l'entitat té dos punts de vista, no? L'entitat és el punt de vista com a mitjà de comunicació per formar nous professionals que es volen dedicar al món de la comunicació en el dia a dia i que, per tant, és gent que vol acabar sent professional, o la gent que vol gaudir d'un hobby
que pot ser la ràdio i que pot col·laborar des de fer un programa de ràdio, endreçar discos, jo què sé, escombrar, que també ja s'ha de fer de tant en tant, no? Una cosa que costa molt. Vinc a dir que molta gent ve allà també per passar l'estona, no? Que igual que hi ha casals on es passa l'estona, doncs allà també la gent pot venir a passar l'estona. I com es gestiona aquest òrgan intern d'una entitat com aquesta? Com ho fas? Bé, l'entitat té una junta que té un mandat de 4 anys, jo estic a punt de complir ja el meu tercer, a veure si ja anem buscant el nou president per al proper, quan se m'acabi el mandat. No precipitis. Aquest senyor allà és el secretari, aquest senyor que veus allà... Què tal? Bona tarda. Hola, sí, no t'he vist cap dia encara per l'emissora. Estàs en un despatx a part, no, suposo? Sí, perquè la secretaria, ja saps, té altres instàncies. Sí, aquell senyor és el secretari. Té un despatx per ell, no? Sí, clar. Ara, gràcies a les noves tecnologies, en realitat és més fàcil estar involucrat en una entitat sense haver d'estar... Quina sort tens, ja, punyatero. Per què? Home, no has de venir allà, pujar les escales... Llavors, tenim això. Està molt bé, allà al costat de la natura. Bueno, tu... Un òrgan intern, que és la Junta, no?, que té uns socis, que són els que decideixen el programa del que es farà en aquell proper any. Hi ha un projecte que s'elabora, en aquell projecte vam aprovar, doncs, això, canvi de nom d'una emissora, creació d'una emissora en català, i llavors hi ha un òrgan diari, un equip de gestió diària, que és el que s'encarrega, doncs, de portar el dia a dia. I llavors és allà on surt la gent, doncs, que dirigeix la publicació, dirigeix l'emissora en català, dirigeix la ràdio, etc, etc. I com està el tema dels mitjans de comunicació en l'actualitat? Com ho veus tu? Home, fotudíssim, complicadíssim, i cada cop més, no? Per molts motius. El primer d'ells és perquè a Barcelona encara continuem amb la dificultat de que les emissores de barri o de districte seguim sense tenir un marc legal. És a dir, estem permeses, però seguim sense tenir una llicència d'emissora municipal com passa amb els pobles. Per tant, no tenim una seguretat legal, encara que ja després de tant temps estem permesos per la Direcció General de Mitjans Audiovisuals. I això és un problema, no? Perquè no tenim una seguretat quan algú s'interfereix o se'ns posa un pirat al costat. I després, l'altre punt de vista també complicat per al dia a dia nostre és el tema econòmic. És a dir, el comerç de proximitat està molt complicat, és molt difícil aconseguir publicitat, i després també, clar, les subvencions han baixat moltíssim. Llavors, si emissores grans a nivell municipal, amb pressupost municipal, amb un contracte programa aprovat, que tenen un pressupost, han hagut algunes inclús a tancar o a reduir, imagina't subsistir una emissora que és una associació que està mantinguda per associats. I tu quan vas començar a treballar en aquesta entitat, com va ser? Pues mira, jo tenia 14 anys, estava un dia jugant a futbol amb uns amics, em van dir que havia una ràdio al barri, i vaig pujar, vaig presentar un projecte del programa, sí, i ja me'l van donar. Així, va ser així de fàcil? Així de fàcil. Ah, molt bé. Sí. I fins ara? Bueno, a veure, entre aquests anys he fet altres coses. Ah, fet altres però coses. Però sí, sí, però sempre he estat vinculat a l'entitat, perquè bueno, jo me l'he estimat molt des de sempre, és on jo vaig néixer, i jo penso que mai has d'oblidar d'on vens, no? I que, per tant, si et creus aquest projecte i et creus el que fa i la seva funció quina és, doncs has de tenir clar que gràcies a això ets el que ets. No? Jo crec que gràcies a això, doncs, jo he pogut ser el que he sigut a la meva vida professional, no? I estic molt agraït perquè vaig aprendre moltes coses. Molt bé, Joan. Doncs tenim més gent. Abans de tot, perdona, deixa'm dir-li al tècnic de so que baixi una mica la música, perquè està molt alta. Sí, però aquell crec que no t'escoltarà, eh? Aquell no, allà... perdona, amic tècnic, baixa una mica això, que és que estava parlant Joan Barutel i no podíem... Se sent bé, no? Sí. Em comenta el becari que se sent bé. Molt bé. També ens acompanyen alguns voluntaris que al seu moment, doncs, van col·laborar en aquesta entitat, aquesta emissora, aquests mitjans de comunicació. Comencem saludant a Carles Lamelo, que és el vicepresident de l'AMSL, coordinador de l'emissora... Secretari. Secretari. El vicepresident està per allà, eh? El vicepresident, sí, anava a dir, pobre Juan Carlos, ui, Juan Carlos. Bueno, secretari... Normalment hi ha secretàries, no? Normalment, secretaris com... Seria bonic, també, una secretària allà, tota... Doncs mira... Però bé, tenim un secretari, a més és no bé, saps? Jo acabo el mandat igual que el Joan Marotel d'aquí un any, vull dir que... Tu també te'n vas, ja? No. Ah... Això ens heu de triar els socis si ens manteniu en el càrrec o ens canvieu per una secretària. D'acord, aviam si hi ha alguna secretària, no sé, la noia, la Eva mateixa. Jo crec que l'Eva ho faria bé. Jo et veig bé. Vas vestida ben bé per fer de secretària, trobo bé. En Carles, a més, és director del programa Nits de Ràdio a Onda Cero Catalunya. I bé, si tot això no fos poc, aquest home també el tenim fent de professor universitari a l'Abat Oliva. O sigui, no pares, tu. No. Però és que això dels mitjans no podem parar, no? No, clar, això és bo. I és bo també tenir feina, anar fent coses, no? Si no... I tant. Sí. També saludem a Xavi Canalies, ens hauríem de posar tots dempeus. Sí, home. Perquè és un dels homes més trempats dels que ens acompanyen avui moltes aquí. Moltes gràcies. Això, perquè al seu moment... Calleu una mica, sisplau. Sí, perquè aquí, al seu moment... Aquesta música estem animadíssims, tu. Sí, sí. Estic ja movent la cintureta.
presentaves un programa aquí en els nostres mitjans, es deia Trampera Matinera. Exactament. Fa, mira, ho estàvem comentant abans amb el Baro i jo crec que ell podrà contestar-te moltes més coses que jo, perquè el Baro porta tants anys a la ràdio, sí, i tants anys, com ell estava dient, destinat en el que va ser en el seu moment Sants Montjuïc Ràdio, que jo crec que totes les anècdotes que pugui explicar sobre mi, sí, les explicarà ell, precisament. Molt bé, doncs Xavi Canalies, gràcies per venir. Adéu. Gràcies a vosaltres, gràcies. Bona tarda. També tenim... no, el Xavi Canalies, que actualment el tenim al programa Els Optimistes. Sí, senyor. Ha sigut també el presentador del gran programa de ràdio Flashback Prohibit als Pares. També l'hem tingut a TV3. Hem Flash TV, la gran televisió Flash TV. Que ja està, que ja adéu, Flash TV, adéu, ja, sí, ja fora. No, que no la busquin perquè no... No, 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 ja, la trobaran, no, negre, no la trobaran, posa negre. Sí, bueno, de poso Urbe TV, TV també. Urbe TV també. Hòstia, tu, hem anat fent, hem anat fent. I tan jove que ets i tantes coses que has fet. Mira, 23 anys, imagina't. No s'ho creu ningú. No s'ho creu ningú. A cada cama, a cada cama, per això. Bé, per acabar, també ens acompanya l'Alan Lillo, que va col·laborar a l'emissora presentant, doncs, diferents programes, a més de Ràdio Fórmula, també. Sí, què tal? Molt bé. I t'hem escoltat també emissores com els 40 principals, sí, a una FM, també han deiat els 40 principals a Espanya, a Menyi. I actualment estàs, doncs, a RAC 105, el gran programa de badollador, Fricandó Matiner. Exacte, acabo d'aterrar, eh? Acabo d'aterrar. Què tal, el Fricandó? Molt bé, molt bé. Sí? La veritat és que molt bé. També et dic una cosa, com ha canviat la Marina, que és el primer moment en el que estic fent ràdio i em poso moreno a l'hora, perquè sí, sí, m'està donant el sol. Vull dir que em fa enveja, en aquest sentit. Però, no? Almenys no estàs cara al sol, que també s'agraeix, no? També, també és sí, veritat. Bé, la primera pregunta seria... Com van ser els vostres inicis en ràdio? Va ser la primera emissora que vau estar o havíeu fet altres coses? Jo sóc un home de poble, clar. Jo venia, sí? Jo venia d'Osona, jo sóc de Vic. Sí, natal, Jo cara al sol tampoc, eh? No. I després recordo que jo vaig venir amb 16, 17 anys... 16, no, Baro, tu em vas corregint, eh? 16, 16. Amb 16 i Sants Montjuïc va ser la primera emissora a la que vaig aterrar. Sí. Per tant, era o va ser en el seu moment el quilòmetre zero de la meva carrera professional. Mm-hmm. Per tant, avui quan venia o quan el Barotel em va trucar per venir, sé que recordava, doncs, aquests inicis o els meus inicis no només a Barcelona, sinó també al món de la ràdio aquí. Uh-huh. A Barcelona, uh-huh, ciutat. Sí. I el recordo amb molt carinyo. Jo feia el Trampera Matinera, era un programa despertador, em despertava molt aviat i de fet jo crec que em despertava escoltant l'Andaià. Després jo venia escoltant l'Andaià i després començava jo a despertar els oients de Sants Montjuïc. Van ser, jo crec que 2 anys, Baro. Sí. 2 anys. 2 anys, sí, em sembla, fent el Trampera Matinera. Uh-huh. Sí. Que era un programa amb molta trampera. Amb molta trampera. Un equip de 18 persones treballant pel programa. I alguna d'aquestes 18 persones que van col·laborar, després, posteriorment, has tornat a treballar amb ells? No, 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 no han volgut treballar mai més amb mi. No. Per què serà? De bon matí, Trampera Matinera, no vull imaginar-ho. Imagina't com era. Joan, una pregunta. Algun de tots ells que estava aquí, quan estava treballant a l'emissora, Sants Montjuïc Ràdio, en aquell cas, ja notaves tu que aquesta gent arribaria en juny o què? Vas notar o vas pensar que aquesta gent no, són uns vinguts? No, sí, dels tres que hi ha aquí, per sort, sí. Sí. Sí, d'altres no t'ho esperes i et sorprenen. Després acaben sortint per algun lloc i no saps com, saps? Sí, sí. Però d'aquests tres... La sorpresa és doble, no? D'aquests tres sí, però d'aquests sí que se'ls veia, no? Perquè, en teoria, tu ja saps una mica també per qui apostar i per tal, no? Encara que a vegades sí que has d'estar sobre una mica d'ells i fotre'ls una mica de bronca, saps? Per aquell allà, per exemple, l'Ala era un poco vago. Sí? Està bé, no? Sí, era vago. Està bé que m'ho digués ara en antena, no? No, però... En tot cas, s'ha de dir, a favor del Joan, que s'ha portat tan bé sempre amb nosaltres, perquè jo recordo quan estava fent també l'emissora en aquell moment, Sants Montjuïc Ràdio, torns de fórmula, que els 40 principals a Catalunya buscaven un locutor per fer fórmula i tal, i ell va ser qui em va recomanar, vull dir que de forma egoista, tot i saber que jo me'n podia haver anat, em va recomanar i això doncs li agrairé tota la vida. Però crec que no és de forma egoista, crec que nosaltres com a emissora del que fem en el dia a dia, la nostra funció va ser aquesta, és a dir, ha de ser de formar els professionals, d'estar al dia a dia, de que aprenguin. La sort que tenien és que en teoria nosaltres podem tutoritzar una mica el que estan fent perquè vagi millor i la il·lusió nostra ha de ser que cada any quan acaba la temporada un, dos o tres persones dels nostres col·laboradors acabin treballant amb una ràdio professional. Aquesta va ser la fita, no? I ha de ser el motor d'aquesta entitat, si no, perquè existim. Bueno, i tant. Que maco, sisplau, un aplaudiment. Molt bé, molt bé. Molt bé, president. Que continuïn nosaltres. Gràcies. Aviam, anècdotes, moments que veu viure així surrealistes de la vostra etapa aquí a la Marina. Home, surrealistes no, però divertits. Sí, recordo un Nadal que vam estar moblant l'emissora. Jo crec que tu també estaves, Alan. Correcte, sí. La taula de mescla
segles on encara es fan els programes avui en dia. La vaig reencarregar jo, vaig estar barallant-me pels pressupostos. Està sustentada sobre unes fustes que vaig instal·lar jo i crec que tu també. Sí, el bo d'una emissora musical és que és autèntica en tots, ets l'home orquestra. Ets artesan, jo recordo obrir la ràdio, tancar la ràdio, aquella porta tot, tan meravellosa, sí. Tan segura, tan ferma, no? Netejar la ràdio, que és una cosa. Sí, també. És la gràcia també, no, dels mitjans de comunicació així locals, no? Aquestes coses així casolanes, no? És imprescindible. Jo crec que tots els que hem treballat a la ràdio, ho estàvem comentant abans amb un company, que s'ha perdut molt això de que la gent jove comenci a treballar a la ràdio musical, aprenguis a estimar la ràdio des de la ràdio musical i municipal, i jo crec que aquesta essència és el que fa els que estem treballant a la ràdio que ens l'estimem tant. El que trobes a una ràdio municipal, les coses que et passen, els errors que et permets i les bronques del barotel, només te les pots trobar a una ràdio municipal. No, però jo també vull dir sobre això, sobre el que esteu dient, i que jo crec que és important, i és que nosaltres en aquell moment teníem com molta cultura d'anar a la ràdio, com tu dius, a col·laborar i a participar. Això cada dia costa molt més, però això es nota molt més ara quan tens que entrar a treballar professionalment, no? Que t'arriba molta gent de la facultat. Tu a quina facultat vas anar, Canalies? Jo cap facultat. I després vas... Mira, explica el teu currículum. Per què? Perquè havies tingut un bagatge per moltes emissores locals, no? Que la formació està molt bé i s'ha de fer, però que a vegades quan arribes a la ràdio i tal com està avui el dia al mercat, el que volen és que treguis la feina del mig. Sempre et diuen què saps fer, no quin títol tens, sí. No? Perquè crec que aquest rodatge només te'l pot donar, entre altres coses, la ràdio municipal, no? Sí. Aquests errors que et pots permetre i aquests primers contactes amb la ràdio, i jo sempre ho dic, s'ha de defensar el mitjà local i el mitjà municipal, perquè crec que és una molt bona escola, ho segueix sent, i ho ha de ser, vaja. Com a errors, parlant d'errors, la meva primera frase a Sants Montjuïc Ràdio va ser: hola, bona tarda, són les 5, una hora menys a Canàries. No, però estava bé, no? És veritat que era una hora menys, no? Per si m'escoltaven, també, des d'allà. Hi havia ràdio online en aquella època o què? Hi havia ràdio online en aquella època? No, que va, no hi havia ràdio online. No només no hi havia ràdio online, sinó tampoc xarxes socials. Jo recordo llegir els primers SMS, que era el que tenia l'oient per contactar amb el locutor per demanar-li una cançó. Sensacional. Amb un mòbil a la mà. Amb un mòbil, sí. Després ja va venir per ordinador, però primer era un mòbil. Guardeu fragments d'aquests programes? Sí, jo tinc alguna cosa. Podríem veure la llum, això? No. Està molt amagat. Segurament no. Està molt amagat. Sí, en cinta de casset, per cert. Sí. És una cosa que s'ha perdut. Cinta de casset. Jo crec que qui ho pot tenir tot això és el barotel, vull dir que... Jo tinc coses. Ens hem de portar sempre ben vells per si les mosques. Jo tinc alguns programes gravats inclús a l'emissora, hi ha una caixa plena de vídeos, perquè en aquella època es gravava en vídeo, era el màster, era vídeo. En VHS, baro. En VHS, en doble, en velocitat LP, perquè durarà més la cinta de vídeo. I tenim allà guardades falques de publicitat, tenim guardades mogollon de coses. I hi ha una caixa que qualsevol dia, quan allò surti a la llum... Tenim-ho, que faci la secció aquella... Ens haurem d'amagar sota la taula, jo inclòs. També tu feies programes allà? Jo en aquella època no em feia de programes. Jo és que sempre m'agradava massa manar. A tu sempre estàs darrere els micros, no? Sí, m'ha agradat més. Sí. Però jo crec que hauries de fer alguna cosa. Jo vaig fer programes al 88 fins al 91, 92. Ja havies nascut al 88? Sí. Ah, val. No sembla, No, ja, no sembla, no. Conservo bé. Oi que no? Sembla que tingui 24, com el Canalies. Sí. No, 23, té 23. Però no, un any més, no, el Baro té un any més. Són de la mateixa quinta. Però quan vam tornar, quan vaig tornar, em vaig encarregar més de la gestió de l'emissora i per tant no vaig fer programes, no? Però sí que es donava molta publicitat i moltes falques, perquè era una època que és veritat que publicitat en teníem molta. Sí. Campanya de Naval, tu, ficaven 10 falques cada 2 per 3. Amb minidisc, Barotel, ja, no? I amb minidisc i amb cintes de caset, també. I amb cintes de caset. I amb Raybox no... No. Raybox no l'heu tingut. Era molt car. Ah, sí que el volíem, però era car. Molt més barat el VHS. Sí. Vosaltres veu fer algun programa especial allà tots junts o veu coincidir en algun moment, si no? Jo vaig coincidir més amb el Carles Lamelo, que era coordinador meu en aquell moment, també feia els informatius, però amb el Xavi Canalies no, i el Joan, perquè mai va voler, però sempre m'hagués fet il·lusió treballar amb ell. No, però amb el Xavi jo vaig coincidir després en un altre lloc. Sí, senyor. És que al final aquest món dona moltes voltes. Clar, també vam coincidir amb el Baro, no? Sí. Jo també, és veritat, també vaig coincidir amb tu. Sí, és veritat. Sí, aquí tots. Tots la faig a la taula per si de cas i a la que s'ha de fer. Sí, és que aquí, clar, és que... Clar, al final els mitjans són 4 i al final quan no trobes un per un lloc trobes un altre per un altre. Jo de totes maneres recordo, no sé, Barotel, si tu em podràs ajudar, jo crec que vaig fer un especial d'aniversari
amb la Ruth Santes Masses, locutora que ara està a Cadena 100. Sí. I amb la Ruth jo crec que vam fer un especial de marató a Sants Montjuïc, però no sé exactament per què. Jo crec que seria la recollida de joguines. Pot ser, per Nadal, oi que sí? Sí, la recollida de joguines. Que la Ruth, bueno, la Ruth que també està a Cadena 100 a Madrid, sí. L'Òscar Díaz que també està a Cadena 100 a Madrid, bueno, és que tenim molta gent que... De fet, jo vaig començar a trucar gent per venir avui i en el darrer moment vaig tenir que començar a anul·lar perquè només havien 4 micros. I a sobre ens haguéssim aixecat i hagués sigut aquí la faldilla nostra, que, com ens fem aquí? Però també està el César Jauregui, que volia venir avui i al final no ha pogut, que està fent cada tarda a Teletaxi Televisió en el Jaroteo, sí. Que l'està presentant cada tarda, que ja sé que coordinava l'emissora i també va començar amb nosaltres. Ha estat Xavi Alfaro, que està a Màxima treballant. Bueno, i em deixo gent segur. La Candela, potser. La Candela Figueres, que havia de venir avui i al final no ha pogut venir. L'Oriol Carrió, que també va passar per aquí. El Jordi Cruz, que el vam trucar l'altre dia i no estava aquí. I va dir, bueno, si que us mando un vídeo, però al final no ha pogut venir, però clar. Un vídeo per la ràdio no... No, però vam dir... És que el Jordi, clar, feia gràcia veure'l, perquè com és les manualitats de la tele, que porta 20 anys fent manualitats... No canvia, no canvia. Bueno, l'han canviat ara, ja, per fi. Enganxa, això de fer manualitats, enganxa. Sí. S'ha ganat la vida fent manualitats. Sí. Bueno, una porta abraçada, doncs. Sí. Doncs escolteu, estaríem hores i hores xerrant aquí amb vosaltres. Que us la Samantha veureu. Villar també va passar per la nostra emissora. La Samantha Villar. Ah, sí? La Samantha Villar. Aquesta no la sabia jo. Sí, bé, també. Molt bé. Sí, de fet, la vam entrevistar fa uns mesos. El Xavi Rodríguez també va passar per la nostra emissora. És veritat, està a 4, a Todo va bien. Que va estar amb ella l'endellà, doncs també va passar per la nostra emissora. Sí, molts anys de ràdio. Molt o sigui bé. Que bé, podríem seguir. Bueno, ja dic, estaríem hores xerrant amb vosaltres. Tenim Joana que faig una secció de ràdio i que... No, Joana ha de tornar a la ràdio com sigui, és a dir... Sí, jo li demano, sisplau, al Barotel que es posi les piles ja sí. I que torni a la ràdio. Després ja ho dic, a mi sempre volen que torni a fer antena. És una fixació que m'encanta sentir-ho. Sí. No. Exacte. Tots tenim bono de tornar-te a escoltar, vull dir pues, que ho faràs. Doncs jo, sincerament, m'he dedicat a la gestió i m'he dedicat a la part de l'antena. I el que trobo a faltar... A veure, el bo de la gestió era que la gestió és de dilluns a divendres. I l'antena és festius, Nadal, els caps d'any, saps? I la gestió és, ai, puente, saps? Oye, pues te puede venir, soy Matías Prats, te puede venir el fin de semana los informativos conmigo, ¿por qué no? Claro, efectivamente. Matías, te han pasado el fin de semana, ¿cómo lo llevas? Mira, me han pasado el fin de semana porque Hilario Pino me ha pasado la mano por la cara. O sea, pues sí. Ha sido horroroso lo que le han tenido que decir a Matías Prats porque se largara el fin de semana a su edad. Ya, sí. pero Pedro, ha sido culpa tuya también eso. Gracias, la verdad que sí, soy sí, mejor. Pedro peta d'audiència. Le encanta las catástrofes. Sí, no, amb aquel cap que té i tot, vull dir, escolta, serà mentida, no? Soy chupi. Ando es una catástrofe. Catástrofe, horror, apocalíptico, el ruido que se oye de Plaza Catalunya, que nos está colapsando sí, l'antena. Deixa'm fer una mica això, perquè hem de fer una actuació musical i ningú sap com la farem, no? Perquè... Ningú sap, no?, com cantarà la pobra Lídia, perquè... No, després tenim un convidat especial, també. Ah, sí? Sí. Que no som especials, nosaltres? Sí, però més encara. Nosaltres estel·lars. Val. Què és Pepe Mejide? Home. Sí? Pepe Mejide és un personatge del programa d'allà. Sí? I jo volia que avui vingués i el tenim aquí amb nosaltres. La llàstima és que no sé si el notarem i el sentirem amb aquest jaleo que tenim de fons. Sí, tela. Hola a todos. Soy el jurado de radio más famoso de España y hoy estoy aquí con vosotros. La verdad es que, Marc, debo decirte que este programa es lento, aburrido y horroroso. He visto Gracias. Funerales más divertidos que esto, así que estás nominado. Gracias. Nada. Me han dicho que mañana Risto entrevista a Pedro Sánchez en la tele. ¿Ah, sí? ¿Qué le vas a preguntar? Pues la verdad es que no lo sé, pero le deseo suerte. Yo con Risto Mejide nunca me he encontrado cara a cara. Le reto desde aquí. Podem anar tirant, eh, així? Sí. Fins a les 7 o les 8, eh? Sol ser cruel. Bueno, escolteu, moltes gràcies a tots quatre per haver estat aquí, Joan Barutel, ja ens anem veient. Sí, jo, sí. Sí. Xavi Canalies, no sé... D'aquí 20 anys més. Ja està, d'aquí 20 anys tornem a convidar-te. Sí, com abans. A tu, Carles, aviam si et veiem per la redacció... Senyor secretari. Que treballa molt, encara que no se'l vegi. Home, sóc el que signa els pressupostos, eh? Escolta'm. Exactes, i jo només faig enviar-li mails o demanar-li coses. Les actes les porta bé? No sóc el tresorer, per això, jo no tinc els sobres. El tresorer, molt bé. No.
Un bon tresor, no, sí que el signo jo. Doncs ara t'escoltem a Rock 105 cada matí. Exacte, Ricardo Matiner, moltes gràcies. També us escolto jo a vosaltres, eh? Moltes gràcies, vinga, bona tarda a tots. Gràcies, adéu. Adéu.